La plataforma en defensa de les pensions i els drets de la gent gran reclama al Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya la construcció d'una residència pública per a gent gran a Manresa. En la reunió telemàtica que es va celebrar el 25 de gener, la plataforma argumentava la necessitat que aquesta nova residència sigui pública. Exposen que Manresa disposa de 226 places finançades amb diners públics per una població major de 65 anys de més de 16.000 persones. De les poc més de 200 places finançades, només 58 pertanyen a una residència de titularitat pública. Les representants de la Generalitat van reconèixer la mancança de places finançades amb diners públics a la ciutat de Manresa i van afirmar que el Departament de Drets Socials està realitzant un mapa de necessitats a nivell de Catalunya, a partir del qual estarien en condicions de determinar quina quantitat de places correspondria a Manresa. Tot i això, no es contempla cap altra residència íntegrament pública, sinó un augment de les places del model actual de concertació amb centres privats. L'únic acord de la reunió va ser celebrar a Manresa a finals de març una trobada conjunta entre el Departament de Drets Socials, l'Ajuntament de Manresa i la Plataforma en Defensa de les Pensions i els Drets de la Gent Gran per tal de continuar la recerca d'un acord que faci possible la construcció de la residència al barri del Xup.